Molt bona tarda, amics i amigues. Benvinguts una tarda més aquí al Teu Gust, del magazín que us porta un munt de coses. I avui crec que és un programa especial perquè portem a dos convidats, podríem dir que de luxe fins i tot, perquè aquests convidats han participat aquest cap de setmana a Igualada en el concurs d'improvisació. Però quina millor manera de conèixer-los que fer-los entrar. Donem la benvinguda a l'Ariadna Alfonso i al Xavi Gardés. Com estem? Hola, Xavi. Hola. Què tal? Molt bé, doncs suposo que estareu supercontents. I jo, primer de tot, en nom de tot l'equip, vull donar-vos les felicitacions per aquest premi, perquè a més és el tercer cop consecutiu que guanyeu el concurs d'Igualada d'improvisació, no? Tercer any, suposo que al final allà ens tindran una mica de mania. Com us sentiu? Expliqueu-me. Molt bé. A més, hi havia un nivell aquest any. Sí, hi havia molt de nivell. I el que comentem sempre l'Ari i jo, a mi em fa sentir molt feliç, a nosaltres dos ens fa sentir molt feliços que et valorin com a actor la tasca d'improvisació. Però de fet és la matèria primera que tenim com a actors, no? Perquè és el que tenim si no tenim abans un guió i és el que tens si durant un moment el guió se te'n va del cap. O sigui, que et valorin pel que pots fer sense el text predeterminat del que has de fer, per mi és genial, és la millor recompensa que puc tenir. Molt bé. Havíeu treballat alguna vegada ja plegats? Com us vau conèixer vosaltres i una mica el vostre passat artístic, podríem dir? Havíem fet un parell de muntatges junts, no? Sí. Jo la vaig conèixer amb l'Antígona, que era un muntatge de l'Oriol Brogi. Me'n recordo, i tant. Ella era la protagonista i era excel·lent. De mi potser no te'n recordes, però jo feia un secundari que anava, a més a més anava amb una caputxa. Et recordes? Que era com un monjo. No, d'ella tampoc me'n recordo, el que passa que sí que l'Antígona, doncs, a més, va tenir molta fama a la seva època. Després vam fer una cosa que vam fer una cosa al Capitol, que van passar per TV3. El que passa és que ho realitzava una tal l'Aurora Coromines, una realitzadora de TV3 que la veritat ens va posar les coses bastant difícils i el tema de l'àudio va anar malament i tenia molt marcat com volia les coses i allà gairebé ens vam barallar l'Ari i jo, no? Però a part d'això, això va ser un petit entrebanc que vam salvar i ara ja, jo crec que hi ha una parella teatral inseparable, jo vull treballar sempre amb l'Ari, ens entenem molt bé, és veritat. No, això és veritat, és fonamental, vull dir, la química, si no, no arranques bé. M'he assabentat que un de vosaltres apareixerà una sèrie de la nostra casa, doncs, dintre de poc temps. Ella. T'assenyala tu, Ari. Què em pots dir d'aquest nou paper? Bé, sí, a veure, ja puc dir la sèrie, vull dir, perquè ja hem firmat tot, diríem. Bueno, la sèrie és la que ha substituït a la Vent del Pla, la del Zoo, però bueno, encara no m'incorporo, és a la segona temporada. Però bueno, que ja estem estudiant guions. O sigui que esperem que hi hagi segona temporada. M'han dit que t'han escollit a tu perquè no hi havia ningú més, no? Perquè el càsting va ser una mica l'último mono, no? Ah, sí? No va ser així? Bé, a veure, sé que va haver poqueta gent que es presentava per aquest paper, però crec que una mínima representació sí. Bueno, ho gaudiràs, no? Igualment. I si no, ho gaudiré igualment. Però aquestes coses no tenen per què ser negatives, ja ho dic seriosament. Vull dir, també sabem que tu vas arribar de rebot a presentar aquest programa, que s'estava a punt de fer, no hi havia ningú i em refereixo que tampoc, a veure, o sigui, molt desastrós tampoc és, o sigui, tampoc ha sigut allò la catàstrofe total que el portis tu, llavors tampoc ho veig malament, no? La qüestió és que et donin l'oportunitat i si et donen l'oportunitat, doncs tires endavant, hi ha gent o no hi ha gent al càsting, tu vas allà i en cas siguis l'únic de la fila, has de lluitar per aquell paper i has de fer igual de bé. Una mica com Xavi, no? Que estàs en un grup de música i tampoc té molt d'èxit, no? No gens, la veritat. Però vull dir, ens ho passem molt bé, eh? L'altre dia és que vam estar actuant precisament allà al costat de Girona, com es diu? Bueno, és una sala, la Mirona. I res, bueno, va venir la meva tieta i va fer unes quantes fotos i la sala estava buida, però el concert va sonar molt bé i estem molt contents. La meva tieta s'ho va passar superbé. Bueno, doncs és moment de veure quin és el vostre talent a l'escenari. I nosaltres us proposem que escolleu entre aquests tres sobres, i que veure quins objectes apareixen, anem a veure. Tria tu, Ari? Jo deixo que triï l'Ari, sempre. Què? L'1? Trio l'1? Tu mateixa. Doncs l'1, vinga. L'1. Anem a veure com us ho han posat aquí des del programa. Heu d'utilitzar condons, una revista i un telèfon. Però condons, o sigui... Jo no dic res més, això ja... Quin públic té això? La vostra imaginació. Bueno... A veure on arriba, esteu preparats, oi? Preparadíssims.
Molt bé, doncs podeu anar passant Gràcies. al set que teniu preparat per poder... Merci, Xavi. Gràcies. Molt bé. I mentre els nostres convidats se'n van preparant per poder fer aquesta improvisació, jo us recordo que podeu participar a través del mail per fer-nos arribar els vostres suggeriments. La direcció és elteugust@tac1.cat. I em sembla que el Xavi i l'Ari ja estan preparats, oi que sí? Esteu preparats? Molt bé, doncs esperem que gaudiu d'aquest espectacle d'improvisació amb els guanyadors del concurs d'Igualada. Gaudiu. Hola. Hola. ¿Qué hay? ¿Qué tal? Oye, ya sé que yo creo que tenemos que hablar, ¿no? Y Sí, supongo sí. que tú también y que ya sé por qué estamos aquí. ¿Lo sabes? Sí, bueno, sí, claro, lo sé. Y de hecho, yo creo que, bueno, que para ahorrarte un poco el bochorno, que si quieres, sentémonos tranquilamente y ya empiezo a hablar yo, ¿vale? De acuerdo. Bueno, Carlos y Eva. Carlos. Menudo va y viene el nuestro, ¿eh? ¿Qué? Bueno, va, que... Oye, que esa única noche de marras, que fue divertida, que por supuesto fue muy apasionada, pero que... Bueno, que yo supongo que es mejor si continuamos siendo amigos y... ¿En serio? ¿Qué? ¿No? Oye, uy, que... Bueno, que si quieres podemos hacerlo otra vez. O sea que yo estaría de acuerdo en hacerlo otra vez, de hecho, yo ahora tengo algo de tiempo. Espera. Vamos a ver, ¿puedo hablar yo? Por supuesto. Gracias. Dime. Estoy embarazada. ¿Carlos? Carlos. Tómate tu tiempo. Tú eres el padre, por cierto. Pero tú mismo, ¿eh? ¿Te traigo un poco de agua? No. Estoy bien. Carlos, pero... Estoy muy bien. No. Pero que no te sientas presionado, ¿vale? No. Puedes involucrarte en la medida que tú quieras. Si no pasa, Por eso. Es que no lo entiendo, ¿vale? No lo entiendo. O sea, yo utilicé condón, o sea que no lo entiendo, ¿vale? Lo sé, pero los condones solo funcionan el 97% de las veces. No, espera, perdona. No, porque entonces lo pondría en la caja, ¿vale? Ya lo hacen. No lo hacen, perdona, bonita, pero es... Pues deberían ponerlo en letras negras enormes. Por Dios, Carlos, olvídate de una vez de lo del condón. Sí, bueno, claro, es verdad, total, para lo que sirven, ¿no? Mira, cielo, yo también flipé muchísimo cuando me enteré, ¿vale? Flipé, pues vale, pues no, yo es que no estoy flipando, no estoy flipando, lo que estoy es indignado, ostras, estoy indignado como consumidor. ¿Sabes qué? Ya lo hablaremos luego. No, espera, no, lo hablaremos ahora, porque de hecho yo lo que quiero es hablar con el presidente de la... no te escapes, de la compañía de condones. Vale, ya volveré luego. Hombre, pues por supuesto que voy a marcar el 1. Ha estat fantàstic. 4 minuts el que heu preparat. Bé, jo us porto doncs el nostre patuito, que és l'obsequi que us portem aquí del teu Gràcies. gust. Esperem que ho heu passat molt bé, igual que nosaltres.